Als anys 80, un grup de joves de Torroella, amb moltes ganes de fer teatre, em van demanar ajuda. Havia passat per l'Institut del Teatre i treballat a Barcelona. A l'estiu vaig tornar a Torroella i vam començar aquesta aventura. Així va néixer La Carota. La primera obra, Poti Poti, prenia el nom d'un plat empordanès fet amb una barreja d'ingredients, perquè també era una barreja de textos de Pere Calders, Joan Brossa, Àngel Guimerà, Santi Sans i Valls i Mercè Rodoreda. Un fil argumental inspirat en un conte de Pere Calders unia les escenes, mentre unes màscares comentaven amb humor la vida del poble. Volíem oferir un teatre diferent, divertit, crític i proper, capaç de fer riure i també de fer pensar. En una època en què a Torroella no hi havia activitat teatral, La Carota va crear afició. Va omplir teatres arreu de les comarques gironines, va rebre premis i, sobretot, va despertar vocacions. Alguns d'aquells joves van acabar dedicant la seva vida professional al teatre. En el segon espectacle del grup La Carota, Visca els astres, portàvem a escena una versió molt lliure del conte del Ferrer de Figueres. Van barrejar la llegenda popular, la fantasia, l'humor i el progrés tècnic, convertint el conte en un espectacle fresc i juganer que convidava el públic a mirar el futur amb imaginació i un somriure. Mirant enrere, el més important no són només els espectacles que vam fer, sinó la llavor que vam plantar.